Al llarg del procés de dipòsit de la vostra tesi doctoral, arribareu a una pantalla anomenada TDI TTCO. En aquesta pantalla trobareu els elements directament relacionats amb els continguts d'aquest curs que esteu fent. El primer element és la tria de la llicència Creative Commons amb la qual voleu dipositar la vostra tesi. Trobareu tota la llista de llicències Creative Commons possibles. En negreta veureu destacada quina és la llicència que recomana la Universitat Autònoma de Barcelona, que és la de reconeixement compartir igual, la BY-SA. Aquesta és la que us recomana l'Autònoma, però vosaltres, com a autors de la vostra tesi, podeu triar aquella llicència que més s'adapti a les vostres necessitats. També és possible dipositar la tesi amb tots els drets reservats. El següent element que us trobareu és determinar si voleu embargar la vostra tesi o no. Això significa que els continguts de la vostra tesi no seran accessibles fins passat aquest termini de temps. El termini varia en funció de si feu un doctorat industrial o no. En tots els casos, cal una justificació dels vostres directors de tesi explicant per què es sol·licita aquest embargament. En quins casos podeu necessitar embargar la vostra tesi? Doncs, per exemple, si teniu previst publicar els resultats de la vostra tesi en un article d'una revista científica, podeu embargar la tesi perquè aquests resultats no siguin accessibles fins després que es publiqui el vostre article. També és necessari embargar la tesi si esteu fent una tesi per compendi d'articles. Aquest tema es tractarà més endavant. També hi ha un altre apartat dins de la pantalla TDX i TCO que afecta directament a les tesis per compendi d'articles i també tractarem aquest aspecte més endavant.